I no caldrà fer-hi trampa. També n'estic persuadit. La veritat, els fets constatables i explícits, un cop delatada esdevé consciència. I una consciència desperta sempre revertirà en acció, o, si més no, en remordiment. Per a dir-ho abusant de la terminologia d'un il·lustre barbut, explicar serà una invitació a transformar. És transformar el que s'interessa. Hem de decidir que hem de conrear i que hem de desbandir per tal de refer-nos. I per a prendre una resolució, l'única resolució salvadora, hem de tenir a la vista els elements precisos del problema. Breument, conèixer-los. Conèixer-los, aquesta és la consigna que Jaume Vicens i Vives escrivia al front de la seva Notícia de Catalunya. Les pàgines liminars del llibre de Vicens serien la millor introducció al nostre treball. Que si ja el títol Nosaltres els valencians, calcant l'expressió primitiva amb què l'historiador gironí volia batejar la seva notícia, és ben deliberadament. I busca un paral·lel, i perdoneu-me l'audàcia, un paral·lel no pas en el pla ni en el criteri, però fonamentalment en la intenció última.